Avui Rodamont ha vengut fins al terme municipal de Sant Llorenç d'Esquer de Sant. Els darrers mesos s'estan duent a terme unes infraestructures en quant a cultura, esport i esbarjo que val la pena que coneguem. Així que venga, benvinguts en aquest Rodamont que, com dèiem, ha vengut no tan sols en el poble de Sant Llorenç, eh, sinó en el municipi. Anem-hi. Anem a veure. Uh, Mateu, d'aquestes infraestructures que veurem, uh, hem pogut notar que n'hi ha uh, algunes d'elles que era una... Uh, que ho reclamava el poble. Supos que això deu ser un ple per a fer coses que el poble t'està demanant, no? Bé, jo crec que és la nostra missió precisament és aquesta, és a dir, intentar de tot allò que, que els programes electorals se, ponen, se posen, que moltes vegades també ja funciona molt bé el tòpic que ja et diu que diu que el que posa esperant el l'electoral després per no complir-ho, jo ja crec que, que no, no ha de ser així, de cap de maneres. El problema és que de vegades també hi ha programes electorals que són tan amplis i tan impossibles que per tu valdria més retenir-los una mica. Però bé, en el nostre cas, el que comentaves ara mateix, eh, sí que és un motiu de satisfacció poder donar sortida a aquestes expectatives i aquestes reivindicacions que la gent, que hi ha coses que de fa anys que se demanen, com era precisament el complex, aquest cultural d'aquí de la sala riga, el que també és, evidentment, gravareu i que se podran observar, és una de les reivindic reivindicacions antigues d'aquest cine que ja va comprar fa molts anys l'Ajuntament, d'aquest cine antic i que ara s'ha remodelat per tal de donar-li la funció que sempre havia tingut, com que el que diu, molt més ampliada en aquest moments, evidentment, i com a centre cultural allà on es puguin eh, fer tot tipus d'activitats eh, culturals, musicals, i per donar també eh, resposta a d'aquest món associatiu, de Llorenç, moltes associacions que moltes vegades no disposen d'un local de per reunir-se i per fer -se les seves pròpies activitats i i que en aquest cas pensant que Rigal, eh, donarà sortida en aquesta expectativa. Mm. Hem parlat de, de cultura, esbarjo i esportiu. Ja m'ho ha fet un abans en Mateu Puigros d'aquesta cultural, d'aquesta sala Rigal. i en quant a zones esportives i d'esbarjo? Bé, en quant a les zones esportives, crec que també tenim una bona actuació i una bona notícia, per tant, en aquest cas d'aquí de Sant Llorenç, de la substitució també reivindicació per part dels que es dediquen a l'esport de futbol, sobretot des de fa temps de la substitució de l'antic llespa que hi havia per aquesta llespa nova, per un costat, per altra l'ampliació de les instal·lacions esportives, com és amb aquesta, amb aquesta ampliació d'aquest camp de futbol i les pistes de pàdel, i també, molt important, al final van poder aconseguir eh, dur endavant aquesta, aquesta, aquesta inversió d'instal·lacions esportives a Cala Millor, que és un projecte que ve finançat pràcticament en la seva totalitat pel Consorci de Places Turístiques de Palma, que depèn de la Consell de Turisme, i que, en definitiva, aquest projecte el que pretén també és donar, o tenir, té un doble objectiu, que és, per una part, donar satisfacció a tots els que viven en aquesta zona de zona costanera, des de fins a Cala Millor, passant per com, Coma, evidentment, i també una altra funció també turística, que és per aquelles activitats que es puguin fer i que puguin servir també per allargar eh, un pots de temporada turística de Cala Millor, de la zona costera. Oh, si t'assembla, eh, tu ja m'ho has fet un poc abans, però ara poden anar a veure diferents persones que mos acompanyaran a veure aquestes millores. i mentre en Agustí Boades està donant quatre instruccions, nosaltres li demanarem quatre coses. En Agustí Boades és, rectifiquem ho si ho dic malament, l'arquitecte d'aquesta obra o mos trobem. És així? I som arquitecte municipal de l'Ajuntament, eh? de Sant Llorens. Mm. Anem a veure. Mos trobam en el que serà el centre cultural Sala Rigal. Exacte. Per què aquest nom? Què era abans? Era una sala? Era una sala de cine i se, se li deia sala Rigal. I, i a la vista de què fa falta en el poble una sèrie d'aules i, i, espais lúdics per, per, fer formació i també per fer activitats diverses, eh, l'Ajuntament eh, ha cregut com venien a fer aquest edifici, eh, restaurar lo perquè a part que se restaura, que era lo que era la sala en si... De sala de cine. Que queda ser una sala polivalent i se podrà fer bastantes actuacions que, que molt fa falta en el poble. Per cert, va ser el poble que va demanar a eh, l'Ajuntament que adquirís precisament per, per, què, per tenir aquest centre. dir, de qualque manera, és una manera... El poble ha aconseguit sí. una cosa de, de manentó. Sí, el poble sabó que tenia molt de carinyo en, aquesta, en aquest cine i en aquest endret i, i, i se va comprar aquest, aquest edifici han fet-se demolició perquè tot era ja molt antic no complia normativa ni de seguretat ni, ni, ni de res i, i, hem, i hem intentat adaptar-lo en aquesta sala i aquestes aules en la part de davant de l'edifici per poder tenir aules de formació i en el mateix temps a, a de dins podran fer teatre a, petit teatre a, llavors també podran fer a, baix de, de, de saló, el que fa i falta, judo, mm. Eh, bé, en fi. Has eh, parlat també de, de cursets, de, de, de de diferent aquí, de formació. Sí, aquí, aquí pot haver de cuina, cursors d'informàtica, cursos de llengos, bé, en fi, el que fa i falta, disposant de cinc aules perfectament muntades, llavors disposant d'un camerinos per si volen fer eh, activitats eh, teatrals, de qualque petites obres que se fan en el poble, que puguin tenir tenir uns, uns, uns asseos i uns vestuaris eh, a la part de sòtano i un parell de magatzems i llavors la resta són, són aules i, i un parell de despatxos. Mm. Quin temps haureu menestat? Eh, necessitat per, per, començar aquestes obres quan ho vareu tirar per avall i el dia que se pugui inaugurar? Hombre, eh, temps no mos ha acompanyat molt perquè ha plogut molt i suposam que per el de abril, maig, juny, més si podem tenir-ho acabat per, per aquestes fetxes. Però, clar, la cosa és que en so temps és que ens ha guiat un poc el, estem. Es tema. Estan parlant de 2015. Quan els va començar? En el 2014. Per, un anyet, per, per, no, per, novembre del 2014, o sigui que hem fet bastanta de via, també. A mitjans, set mesos. Exacte, I ja tenim quasi tot fet, ens falta ara l'estructura ah. de la sa sala, i una vegada que hi ha aquesta estructura de la sala ja, ja és qüestió d'interiorismes i, i acabarà. Ara hem sortit del nucli principal, és a dir, del poble de Sant Llorenç, i hem vengut fins a la costa, concretament a un dels nuclis de la costa de Sant Llorenç, que és la Coma. Tenim en nosaltres en, en Joan Sant Andreu, que és el delegat de la part costanera de Sant Llorenç, que per cert, per començar, podíem aclarir quina és la zona costanera de Sant Llorenç, Joan. No, bueno, la zona costanera és des de Ribet, que dèiem, de Xillot, arriba fins a Sotel Don Joan, que ja després és la partió de, de Sant Cervera. Per tant, hi ha el que és Sillot, la coma i part de Cala Millor. I part Cala Millor. Perquè hi ha altra part de Cala Millor que és de Sant Cervera. Sí, des, de, des, de, des de Don Joan cap a la costa d'Espint, tot això ja és de, ja de Sant Cervera. Anem a veure. Hem vengut fins a un solar que és de l'Ajuntament, aquí molts hi poden trobar la delegació de l'Ajuntament, centres sanitaris, la policia municipal i aquí hi ha un jardí infantil. M'agradaria que m'explicassis una cosa, a vegades fora de, molt especialment de ciutat, o si un no coneix la part de, de, de llevant de Mallorca, Se creu que Sacoma és tan sols un lloc per estiuetjar o per venir de turisme. Si feis això és perquè hi ha gent al l'any. Clar, nosaltres aquí ja tenim una població perquè el que se comen en realment tots són solars de viviendes unifamiliars, excepte la primera línia, que és la primera línia és com la l'era. Mm -hmm. Però, clar, com que Sacoma està dividit en tres fases i pràcticament la meitat de la primera fase tota la segona fase i la tercera fase són viviendes de protecció o viviendes ja unifamiliars. I aquesta gent que viu tot l'any a Sa la coma, en, en, què se dedica? Què fa? Bé, bueno, la majoria són feiners, la majoria han vingut aquí, s'han instal·lat, alguns que estan a la part de Sant Cervera, però gent que viu eh, fent feina dins l'hostaleria, fent feina dins la construcció, i alguns altres que viuen aquí pues, que se dediquen a lo que les surt. Uh -huh però I... Sí. realment és, és, és i la construcció. I evidentment aquesta gent demana infraestructures per poder passar tot l'hivern. Entre ells, aquesta zona que està millorant, no?, aquest jardí infantil. Uh -huh. Nosaltres estem millorant això perquè, clar, eh, és, és que això és una població més bé jove, perquè va començar fa 10 anys aquesta, aquesta població, i aquesta població ens demana, com que tenen infants, zones de, de recreo, i parcs infantils i tal. Nosaltres tenim eh, o quatre, són quatre parts infantils, en tenim un en el mateix carrer de Mare Salva, un poc més amunt, que està dins una zona de vivienda de protecció, uh -huh. i després tenim aquest, i mos demanaven més, eh, més jots, uh -huh. i mos va sortir eh, posar aquest, que encara està en funció. Sí, encara no. efectivament, no. encara s'asfalt uh -huh. que, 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 brilla i és molt negre, molt negre, sabeu, sabeu que és nou, eh? És la primera, Té, té la primera mà que ho fan en negre, però ara aquí el que falta és donar-li els colors i donar-li dibuixos. I després també l'accés, que encara no està fet, per no tropitjar la gespa, que vagi des de, de, de l'asfalt i des de l'altre asfalt crec que ara m'ho anem cap a un altre lloc de la, costa. No m'ho ha de mostrar una altra cosa, no? Bé, bueno, jo, en teoria, el que tenim més en marxa ara, també, és de cara turístic i de cara també a la població, és que tenim un camp de futbol, que en aquest camp de futbol ara eh, han fet un conveni en amb l'organització en en d'aquesta hostaleria i de turisme, i ens donen subvencions, i nosaltres el que volem és ampliar el que és el camp de futbol, ara fem un futbol set, però que realment el futbol 11 doncs, també és molt important perquè de cara en turista, noltros, eh, de a l'estat turista nosaltres eh, havíem de poder vendre, sí. inclús perquè puguin venir eh, principalment la part d'hivern. I és... això és a la millor, no? És a cala millor. hi anem? Molt bé. Vinga, anem, anem allà. Idò doncs ja hem arribat aquí, a Cala Milló, en el camp de futbol, on ara només se vol pràcticament aquest solar i gent fent feina, però aquí jugava 15 anys enrere el Badia de Cala Milló, un, un equip que fins i tot va jugar a Copa del Rei contra el Tenerife i fins i tot va jugar a segona B. Supos que tu te'n records, però s'ha sí, sí. que tens t'anat de recordar, eh? Me'n record perfectament, i a més era un camp com a la de terra, era dels camps millors que jo conec jugant a futbol de dins de Mallorca, com a terra. Després ja van conèixer la gespa i aquí van seguir en terra. Uh -huh. I ara s'ha decidit, eh, també per part de l'Ajuntament, reconvertir això, evidentment, en zona esportiva. I hi ha una primera fase que fareu, en principi, un camp de futbol set, no? Sí, sí en principi, es fer un futbol set i fer les instal·lacions de vestuaris i de, i, i de tribunes, com se suposa, i deixar preparat, ja que tenim el Futbol 7 en marxa, que és dins la primera fase, però deixar aprofitant que després el Futbol 11 serà menys costós perquè realment ja tindrem un trasfet de, de gespa. Mm. Supos que hi ha gent que, que, que reclama aquestes instal·lacions, no? En aquestes instal·lacions, ja fa molt, molt de temps que tenim dos equipos que juguen federats, però que són d'equipos, no són professionals, però són equipos de grupacions, uh -huh. i aquests que, diuen, nosaltres mos és molt pesat, hem d'anar a jugar a Sant Cervera, a Porto Cristo, a Sant Llorenç... Són equips de futbol 7, en són principi. Equip... Bueno, no, són de futbol 11. Uh -huh. I estan demanant, però clar, nosaltres, eh, què és lo primordial el futbol 7, perquè és el que ens han demanat més, ara fins, fins i tot ens estan demanant pistes de pàdel, ens estan demanant pistes de tennis, però realment eh, nosaltres aquí, en la primera fase, se fa el futbol 7, però preparat, en segona fase, que es pugui fer el futbol 11 i que se pugui vendre turísticament parlant eh, tot un bon equip esportiu. I ara anem a veure en Salvador Rodríguez, que és arquitecte mm. de, de Metzor Masqueró, que són els que ho fan mos explicarà quatre detalls tècnics. Eh? Sí, eh? ell sabrà més que jo perquè ell és, un, és tècnic i a més ell està preparat i sap i ha ja d'ho sobre eh, al pie del canyó, centímetre per centímetre. Àpido. Ah, Com bé dèiem, estem ara amb en Salvador Rodríguez, que és l'arquitecte que està damunt eh, el dia a dia d'aquesta infraestructura i estàvem veient un plano i, i, tal com mos deia abans en Joan hi ha una primera fase on, on, se fa aquest camp de futbol set però bé, se deixa preparat per, per quan se pugui fer la se segona vestir la se segona amb aquest camp de, de futbol de futbol 11. Expliqui molt un poc eh, la primera fase eh, consisteix en tota la zona de l'edifici aquesta zona d'aquí vale? i en el de futbol set eh, en una segona fase el que